Bona tarda, només donar-vos la benvinguda aquí a la Biblioteca Poblenou. Com sabeu, avui presentem aquest llibre que es diu Revolució sense enemics. Els seus autors són el Daniel Gavarró i el Jaume López. I a més aprofitem i presentem també nou bones pràctiques que, bueno, que es fan aquí al barri. Quan el Jaume va començar a parlar sobre aquest llibre i sobre el que volíem fer per presentar-lo, jo li comentava que una de les coses que trobava interessants i que ara en parlarem és que, bueno, tothom va parlar de la crisi, de xifres molt macroeconòmiques i coses així, i que trobava interessant d'això que eren coses concretes, no? Que ens ajudava a veure què pot fer cadascú dintre de la seva parcel·la gran o petita, doncs, en la conjuntura actual, i d'això tracta aquest llibre i els projectes als que parlarem avui. Una mica per situar-nos per què som aquí, també, bueno, la presentació d'aquest llibre es fa en col·laboració des de la llibreria, etcètera, i amb el suport de l'Assemblea Social del Poblenou. Llavors tot això va venir perquè, bueno, el Jaume, que és veí del barri, es va enterar que des de l'Assemblea, doncs, estem també posant en marxa un projecte de què podem fer cadascú de nosaltres a nivell individual per aconseguir millorar el món en què vivim, tenint en compte la situació en què ens trobem. I llavors, bueno, una mica, jo crec que en el moment que vivim van sortint un munt de petites idees de com anar millorant les coses, i doncs, bueno, aquestes dos projectes van sortir de manera paral·lela, no sabíem l'un cas que l'altre ja estava treballant, i bueno, llavors la idea és donar-nos suport mutu. I això, bueno, justament nosaltres, això, ara acabem de penjar justament ahir també la nostra proposta a la web, que si voleu fer-li un cop d'ull. Són propostes complementàries, jo crec que no es trepitgen les unes a les altres, de fet, o sigui que anem tots treballant junts amb el mateix camí, i bé, llavors, bueno, el Jaume, com dic, el veí del barri, justament volia, pues, per posar exemple del que explica el llibre, pues, també donar peu a diferents veus de propostes que van amb la línia del que ells expliquen al llibre i poguessin explicar-se aquí per tothom una mica, bueno, diferents formes de millorar el món. La veritat és que presentar aquí, no?, a Can Saladrigues, a la Biblioteca del Poblenou, amb totes aquestes iniciatives, amb tots vosaltres presents i col·laborant, per mi, doncs, quasi podria dir que és la màxima realització que puc esperar a l'hora de fer un llibre com aquest. O sigui, realment, escriure un llibre com aquest és per aconseguir o per gaudir de tardes com aquesta. I, de fet, aprofito per excusar el Daniel Gavarró, que és el coautor d'aquest llibre, que no hi és perquè ara mateix, en aquesta mateixa hora, a Lleida, està presentant el llibre. Sí, tenim el do de la ubicuïtat, i aquesta és una de les avantatges d'escriure les coses o de treballar en equip, no? Que un pot estar en un lloc i l'altre a l'altre. Vull dir que també en aquest cas el llibre és una mostra de sinergies en les presentacions. No? Jo no m'allargaré, la veritat és que la idea, com us han comentat, és fer una miqueta només de paraigües d'aquesta posada en comú d'iniciatives transformadores que hi ha al barri del Poblenou, però sí m'agradaria dir quatre coses molt breus sobre aquest llibre que presentem al barri per primer cop i que està començant, vés a saber on anirà a parar, però està començant també la seva vida com a llibre, no? Revolució sense enemics. Quan el Daniel em va comentar, no?, ens vam posar d'acord per escriure'l, jo crec que aquest llibre, per presentar-vos la criatura, neix una mica de quatre constatacions, o de quasi quatre potes, quatre idees que ens fan, ens motiven a escriure'l, no? Són molt, molt fonamentals, són molt compartides. Jo crec que la primera, la crisi, d'acord? Tots vivim, estem vivint una crisi, però sobretot en aquest cas el que ens motiva en relació a la crisi és adonar-nos o compartir amb molta gent que aquesta crisi no és fonamentalment econòmica. És a dir, té grans conseqüències econòmiques. Simptomàticament és una qüestió d'economia, tots sabem tots els elements vinculats a l'economia, però és una crisi de sistema. O sigui, no es pot comparar aquesta crisi, potser, amb la crisi del petroli de fa uns anys, no? I bueno, és que quan,
quan el petroli un altre cop doncs, estigués als preus més raonables. Estem parlant de crisi sistèmica. No? I per tant, com acostuma a passar totes les crisis sistèmiques, hi ha una lectura, sé que ho patim i molta gent ho pateix més que d'altres, però hi ha una lectura positiva, i és que una crisi sistèmica és una oportunitat per canviar. O sigui, quan una cosa funciona malament però funciona, home, la inèrcia és no tocar-la, no? Quan tenim un endoll a casa que no funciona però va fent contacte, no ens hi posem la majoria de les vegades. Quan deixa de funcionar, anem a la ferreteria a comprar una altra. Aleshores, un primer element no? de motiu no? de llibre de dir, home, parem-nos, això és una oportunitat. Pensem una mica, perquè una crisi com aquesta també té una lectura positiva. Després, adonar-nos o saber no? I compartir que ja hi ha moltes, abans de la crisi, òbviament, ja hi ha moltes iniciatives transformadores i que aquestes iniciatives tenen un punt en comú entre molts, segurament, però és justament el donar resposta a aquesta necessitat de canviar el sistema en el que vivim i que això ja hi és i que d'alguna manera, modestament, en molts llocs diferents, val la pena fer un catàleg de tot allò que tenim en comú en totes aquestes iniciatives. I això també és un altre dels motius o de les constatacions d'on s'origina el llibre. No? Un tercer element, una tercera pota, aquesta potser ja és més personal i més potser vinculada amb l'altre autor, amb el Daniel Gavarró, que és coach i terapeuta, etc. Doncs adonar-nos que les llibreries estan plens de llibres d'autoajuda, que potser fins i tot es multiplicaran en moments de crisi. No? Tothom busca el benestar, tothom busca la felicitat, però la constatació és adonar-nos que aquests llibres d'autoajuda busquen el benestar personal independentment, en la immensa majoria dels casos, del benestar de l'entorn. És com si poguéssim ser feliços tancats a casa. Ja està, eh? Ja llegeixo el llibre d'autoajuda, estic tranquil i feliç i no connectat amb el que passa al barri. Aleshores, si llegiu el llibre, si arribeu a llegir-lo, cosa que m'agradaria molt que féssiu, us adonareu que la manera d'enfocar el llibre és parafrasejant, si voleu, una mica aquests llibres d'autoajuda. Per això parlem de transformació personal i social. Perquè pensem que la transformació personal, en un món o en un moment en el qual es parla molt del benestar personal, perd gran part del sentit si no estem parlant alhora d'una transformació col·lectiva. És una mica com si ens quedéssim a mig camí del procés de maduració personal, no? Quan els infants no? comencen a madurar i el seu món és casa seva. I si a casa seva s'està tranquil o s'està calentet, el món s'està calent. I després comences a créixer, no? I t'adones que no, que el món va una mica més enllà. I hi ha gent encara que... Bueno, tenim tots molt camí a recórrer des d'aquest punt de vista d'augmentar la nostra consciència, no només la consciència col·lectiva que crec que tenim, que ens vincula, com la que probablement podríem parlar que hi ha en aquest acte, sinó la consciència individual que es projecta en el col·lectiu. És a dir, no es pot ser feliç si el teu entorn no és feliç. I aquest llibre, repeteixo, no és un llibre de creixement personal a l'antiga usança, diríem, però sí que té aquesta voluntat de dir, bueno, escolta, què pots fer tu per transformar aquest entorn més immediat? I d'aquí ve una mica la quarta i darrera constatació, i probablement doncs, surt o arrenca el títol del llibre, Revolució sense enemics. I aquí potser faig una mica més referència a la meva feina, jo sóc politòleg, sóc professor de Ciències Polítiques a la Pompeu Fabra, també quasi aquí, del barri, quasi a la universitat del barri, podríem dir, del poble, no? Un se n'adona que els canvis importants no s'han donat només quan s'han canviat les elites, quan no ha canviat el sistema, sinó que hem canviat els que manen. És a dir, els canvis importants s'originen, quan les inèrcies canvien, és a dir, en la transició cap a la democràcia des de la dictadura doncs van haver uns grups que van lluitar, una gent molt implicada, però també va haver un canvi de mentalitat, també va haver unes inèrcies que finalment es fan poderoses perquè arriben a ser majoritàries. Bé, doncs nosaltres volíem plantejar aquesta part, no ho cobrim tot, sinó aquesta part d'aquesta potencial revolució sense enemics, una revolució o un canvi o una transformació que podem fer en el dia a dia i que no implica necessàriament frases que comencin amb el nom dels nostres opositors. No, és que
hauríem de... És que aquest fulanet no hauria de governar, o sí, però mentre estiguin ells, evidentment, és important també aquest aspecte, però no és del que parla el llibre. El llibre parla d'allò que avui i ara ja s'està fent o pots fer per canviar inèrcies. Inèrcies que després es fan poderoses i ho hem vist amb altres coses. Al final, fins i tot els governants acaben assumint-la a la seva manera, perquè no hi ha pas enrere. Per això parlàvem de revolució sense enemics i per això el títol del llibre que us presento. De fet, la idea de fons és utilitzar una paraula una mica lletja, al millor, o que poc habitual, és empoderar la gent. És a dir, és una paraula bastant poc utilitzada encara, però és adonar-nos que el poder... adonar-nos i exercir-lo i tenir plena consciència, que normalment no en tenim, o jo el primer no en tinc, és que el poder polític també està a les nostres mans, però per això cal fer un petit canvi de xip que intenta facilitar aquest llibre, no? El de l'empoderament. En definitiva, és tornar a una cosa tan clàssica, que els romans ja en parlaven, que és el descobrir i exercir, amb fins a totes les seves conseqüències, el poder de la majestes. Els romans feien la distinció entre poder, la potestes, el poder de la força, l'autoritas, no? El poder dels que més saben, però també el poder de la majestes, dels que som molts, dels que vivim i som la majoria. D'aquí surt majoria, com sabeu, i després, evidentment, els reis s'apropien a aquest nom per dir que ells són majestàtics, no? Però no ve d'aquí la cosa, del poder de l'empoderament. Vaig acabant, que hi ha 9 persones que han d'exposar. Només volia dir una cosa més, o un parell de coses més. Per tenir aquest poder, per empoderar-nos, a més d'implicar-nos en alguna d'aquestes iniciatives o les que hi ha en altres barris, etc., jo crec que cal tenir un petit mapa mental, si no compartit, al 100%, perquè cadascú té els seus mapes mentals, si d'alguna manera comunicat amb els uns dels altres, no? És a dir, un mapa mental d'on volem anar. És a dir, el nostre poder... O no tenir poder, que no tinguem poder, és, en part, producte de que aquest mapa no el tenim prou elaborat. I tenir un mapa no vol dir tenir totes les respostes. Aquest llibre no és una bíblia, no dona totes les respostes. Un mapa no et diu on vols anar exactament, però et posa una mica, no?, en situació. Jo crec que això és molt important, que hi ha un estat d'ànim i d'opinió generalitzat que reconeix les bones iniciatives, però al mateix temps li manca una mica el breviari, si voleu, el mapa senzillet de com es connecten aquestes iniciatives. I us posaré un exemple. Fa un mes vaig llegir a una contra de la Vanguardia, en una entrevista que feien a la contra de la Vanguardia, al Raimon. M'explicava doncs, això, els 50 anys de cançó que tenia, etc., que portava, etc. I em va sobtar una resposta a una pregunta, que és la següent, diu... És l'únic que fa 50 anys no m'hagués pogut imaginar, diu el Raimon, que ens quedaríem sense horitzons. Jo crec que això és bastant simptomàtic, no? Aquesta paraula del Raimon, no? Un lluitador, de dir que alguns o podem tenir la sensació de que no hi ha horitzó, de que hi ha coses que no ens agraden i algunes mesures, algunes iniciatives particulars, petites i desconnectades, que miren de canviar coses. Però hi ha un horitzó en el fons, en el transfors, un horitzó que cal explicitar, treballar i comentar uns als altres. Adonar-nos que si tenim aquest mínim horitzó, és més difícil que ens aixequin la camisa. I en això també va una mica el llibre quan parlem dels falsos diagnòstics. És a dir, que és veritat que cal ser tècnic per resoldre algunes coses, però tots hem tingut l'experiència que quan venen uns paletes a reformar-nos la cuina, si és el cas... Si nosaltres no tenim molt clar on van les coses, doncs la cuina surt com als paletes els agrada, o com és fàcil, doncs aquí posarem l'aixeta i no hem de treballar, o fins i tot és una cuina de somni, perquè no, apliquen el disseny de la casa que ve a fer-vos la reforma, però no és la cuina que vosaltres volíeu, com el millor. No? Quan no passa això? Quan no tens ni idea de com s'han de posar aixetes, no tens ni idea de com s'han de posar rajoles, no tens però saps com vols la cuina. Saps com vols la cuina. I nosaltres hem de saber a cap a on volem anar. Sense ser economistes, sense ser politòlegs, sense ser res, però hem de saber cap a on volem anar per exigir d'una manera molt més poderosa, molt més sòlida, cap a on els tècnics s'han de posar.
I és molt més complicat d'aquesta manera també, repeteixo, que ens aixequin la camisa amb falses solucions. El llibre, ja ho veureu, si voleu li donar un cop d'ull, té tres parts. A l'acabada tindrem un parell de coses més sobre el llibre. Una part sobre diagnòstic de la crisi, tots sentim a parlar de la crisi, però potser amb quatre paraules es pot explicar. Una petita part que parla dels remeis que no curen, o com posar benzina, o com posar foc a la benzina, o com posar, perdó, com apagar incendis amb benzina. I finalment, 30 propostes individuals i col·lectives de coses que ja avui i ara es poden fer, com les que ens presenten els companys, alguns ja estan a la taula i altres que aniran aixecant-se. O sigui que jo ja ho deixo aquí i faig una altra presentació. Presento al Javi perquè ens parli de la primera iniciativa, que és la coordinadora de cooperatives del barri. Molt bé. Moltes gràcies, Jaume. Jo no ho he dit, però una de les coses que trobo fantàstiques del llibre és que dona alternatives en positiu, perquè no sé si us passa a vosaltres, però jo estic fart de, a tot arreu, sentir com la gent es queixa, i el que diu ell, pensa que les coses les han de fer algú, que no està en aquell moment present a la conversa, i jo crec que sí que es poden fer moltes coses, i el llibre dona pistes de com fer les coses des de cadascú, no? Aleshores, el Jaume s'ha volgut donar veu aquí a la presentació del llibre, entre altres coses perquè en aquest tal, que ara s'ho explicaré, està ell ficat també d'alguna manera. Aleshores, doncs això, agrair-li primer que s'ha deixat parlar, i jo us parlaré de l'experiència aquesta que és la coordinadora de cooperatives, que en el fons no és més que parlar de la cooperació com a eina de transformació, no? Nosaltres som persones les que estem en aquestes coses, que pensem que la cooperació és una eina amb gran poder transformador, no? Que estem farts de sentir com hem de competir, hem de ser competitius, però pensem que només se pot avançar o s'avança molt millor si sortim, com a dir, tots plegats de la història i cooperem. I en el nostre cas, nosaltres practiquem aquesta cooperació en relació al consum. Nosaltres el que fem, cooperem, és per consumir d'una altra manera. Consumim intentant mantenir unes relacions de comerç equitatiu amb els nostres productors, és a dir, d'alguna manera també cooperem amb la gent que produeix els aliments, no només anem a competir, a veure quin supermercat és més competitiu per comprar, però més barat, independentment del que passi darrere del producte, sinó que el que volem és que les persones que hi ha al darrere de la producció tinguin unes condicions dignes, no, de treball. I això, pues, també forma part de la cooperació. I d'una altra banda, doncs el que fem és, pues, cooperar en, perdó, el que fem és vetllar per la nostra salut i el medi ambient, no? I ho fem això de manera conjunta. És a dir, tenim clar que si jo he de consumir d'aquesta manera, això és més molt complicat, potser ajuntant-me amb persones que tenen la mateixa iniciativa i la mateixa idea, cooperant tots junts podem fer aquesta activitat de consumir d'aquesta manera de manera molt més senzilla. Doncs aquesta cosa que en principi va néixer fa uns anys i que ja porta aquí arrelada al Poblenou un temps, perquè la primera cooperativa va néixer fa 12-15 anys, doncs ara ja el fenomen ha crescut i en som quatre les cooperatives que formen part d'aquesta història, no? I com que ja som quatre i hem crescut, doncs aquest febrer vam decidir finalment ajuntar-nos i crear la coordinadora, on estem tots junts ara, que és l'experiència que veníem a presentar, i volem això, dir-vos que en aquest barri hi ha quatre cooperatives de consum ara mateix, que és un fenomen en creixement, que hi ha més de 100 famílies que estan al darrere d'aquesta història i que segurament no hem fet càlculs encara perquè estem a les primeries de tota la història, però segurament si féssim càlculs veuríem com movem entre tots plegats una economia de més de 200.000 euros l'any, que són 200.000 euros que no cauen en mans ni del Mercadona, ni de Carrefour, ni de la gran distribució, sinó que cau per empoderar-nos, com ha dit ell, i per donar als nostres productors, per fer país, per fer territori, per preservar el medi ambient, per preservar la nostra salut i per fomentar un altre tipus de relacions comercials. Res més. Gràcies. D'entrada, parlar dels assentaments és una realitat que molts de vosaltres que esteu aquí ja coneixeu, però potser el difícil en aquest moment és fer una síntesi d'aquesta problemàtica i que jo voldria recordar que això va començar pràcticament, tots els que tinguem una mica de memòria, el 2001 va haver-hi la tancada d'immigrants a Barcelona per demanar papers, que hi havia molta gent que no tenia papers, es van tancar l'església del Pi i el Poble Nou es van tancar 24 en vaga de fam a la parròquia del Sagrat Cor. A partir d'aquest fet va néixer o es va potenciar Apropem-nos, que és una xarxa d'entitats que treballa precisament per acostar-nos uns amb els altres, els nouvinguts amb els de sempre d'aquí, i bé, aquesta xarxa ha anat funcionant, treballant la convivència i fomentant, doncs, tot el que és acostar-nos uns amb els altres.
Evidentment, la realitat dels assentaments hi era present ja amb el barri. És una situació complicada en què unes persones, moltes d'elles que han vingut d'altres llocs, doncs no tenen habitatge i s'han ubicat en pisos sobreocupats, amb naus abandonades, o bé també amb descampats, i molts d'ells, els que venen de procedència galaico-portuguesa, doncs amb la seva rellotge i tal. Hi ha diferents perfils, hi ha els galaico-portuguesos, els romanesos i els africans, d'alguna manera. Aquesta realitat, que podríem dir es va conèixer des d'apropem-nos, farà uns 2-3 anys, més 3 que 2, va néixer la xarxa de suport amb els assentaments, sempre amb aquesta línia constructiva de fer alguna cosa amb el nostre entorn, i que va néixer una campanya de Nadal. Les escoles del barri van recollir menjar perquè era Nadal i la gent doncs, feia falta menjar amb algunes realitats del barri, i una d'elles eren els assentaments. I aleshores, una cosa que es van plantejar, molta gent que vam plantejar, van participar en aquesta campanya, és el fet de dir per què no cada dia és Nadal. I a partir d'aquí va néixer la xarxa de suport amb els assentaments, que bàsicament té aquests eixos de treball. Un repartiment d'aliments, que evidentment només cobreix una mínima part de les seves necessitats, un suport amb el tema sanitari, en col·laboració amb els CAPs del Poble Nou, una nova línia que hem dit de microcrèdits, que és amb el sentit de dir si hi ha unes necessitats de fer un tràmit de passaport, pagar una multa, comprar unes ulleres, doncs se'ls ajuda amb aquests diners que se'ls adelanta, amb el compromís que ells ho tornen quan puguin, alguns ja l'han retornat, altres sabem que serà molt difícil, i en aquest sentit doncs, es va treballant. Alguns d'ells s'han integrat molt bé en el barri, en el sentit de que han participat en les classes de Propem-nos, volen conèixer la llengua, han participat en les festes populars del Poble Nou, i últimament ha sorgit l'Assemblea Solidària contra els Desallotjaments, que és una nova xarxa, diguéssim, que també la xarxa de suport ja està integrada, i ha sorgit perquè últimament, a partir d'aquest any, del mes de gener, s'estan provocant uns desallotjaments pràcticament doncs, tot el que és assentaments, o bé per qüestions de seguretat, o bé perquè els propietaris denuncien l'ocupació, al final acaba amb un desallotjament. El 7 de gener van haver-hi dos desallotjaments molt traumàtics al carrer Zamora, prop de 50 persones. Prèviament ja va haver-hi un desallotjament molt important al carrer Badajoz amb prop de 80 persones. I a partir d'aquí, doncs, aquesta xarxa, aquesta assemblea solidària contra els desallotjaments, estem donant suport amb aquesta situació. No és que vulguem perpetuar que estiguin allà sempre amb les condicions en què viuen, que són condicions molt dolentes i molt marginals, sinó que el que volem és que millorin aquesta situació, però mentre no hi hagi una alternativa viable, doncs com a mínim allà poden viure i poden treballar. Bàsicament, aquestes persones es dediquen a la recollida de ferralla, com tots ja heu pogut veure al barri i a tota Barcelona, amb els carrets recollint ferralla, després la venen, la malvenen, perquè pel quilo de ferro els hi paguen 19 cèntims i amb això, doncs, si algun dia els hi va bé, poden treure de 10 a 15 euros. Imaginem-nos amb aquest capital que ells guanyen, si poden subsistir i a més tenint en compte que envien diners a casa seva. Bé, aquesta és la realitat dels assentaments al Poble Nou. Una realitat que podríem dir que no és massa visible, perquè ells mateixos tampoc la fan massa visible, però que últimament estan veient que si no es fan visibles, si no mostren el que hi ha, el que són, doncs pràcticament es veuran obligats a marxar o a desaparèixer. Aleshores, l'última acció que s'ha fet amb el suport de l'Assemblea Solidària contra els Desallotjaments ha estat la concentració que es va fer ara dos diumenges a la plaça de Sant Jaume, precisament per això. Perquè aquestes persones, quan parlem que al Poble Nou hi ha 700 persones en aquesta situació, 300 viuen amb l'assentament del carrer Josep Pla, perdó, del carrer Puigcerdà, 40 amb la nau de Pere IV i els altres amb diferents naus o amb pisos sobreocupats, quan parlem de xifres, fàcilment es pot quedar la xifra al cap, però darrere d'aquestes xifres hi ha unes persones, uns noms,
unes aspiracions, gent que s'ha jugat la vida per venir aquí i que difícilment tornarà al seu país, perquè si s'ha jugat la vida se la jugarà aquí per viure millor. I aleshores aquesta realitat és la que ens trobem en aquest moment. I l'Assemblea Solidària contra els desallotjaments, el que estem fent és aquesta tasca de suport, d'ajudar amb el que ells demanen, perquè evidentment ells són els que han de plantejar les seves necessitats i els que han de ser els protagonistes de lo que ells han de fer. Això ho tenim molt clar, no anem allà en plan paternalista, sinó que ells mateixos són els que han de plantejar resposta a la seva situació, però si hi ha el suport del veïnat, el suport de les entitats, doncs ells també d'alguna manera ho agraeixen i tots plegats rebem, tant ells com nosaltres, perquè he de dir que d'ells he rebut molt. Tota la gent que té contacte amb els assentaments rebem molt d'ells també. La situació no és fàcil, és molt complicada, i acabo, perquè imaginem-se, parlant de l'assentament de la nau del carrer Puigcerdà, si allà viuen i treballen prop de 300 persones, hi ha africans, hi ha llatins, hi ha romanesos, hi ha autòctons, perquè cada vegada hi ha més gent d'aquí que busca ferralla i que no té lloc on pugui viure. Doncs trobar una convivència fàcil amb aquests diferents col·lectius costa molt. I a vegades doncs, hi ha problemes interns a nivell d'ells. Però per sobre d'això hi ha un sentiment de buscar una sortida col·lectiva. I l'Ajuntament, davant d'aquesta realitat, l'únic que ha presentat ha sigut un pla d'assentaments irregulars de Barcelona, que jo sempre dic, amb la lletra pot tindre molt bones intencions, però amb la pràctica no respon a les seves necessitats. Perquè és el que volen és treballar, poder tindre un lloc on viure i desenvolupar el que estan fent. I per tant, doncs, aquesta realitat és la que és molt dura, i en aquest moment al barri haurem d'estar molt atents perquè d'una manera més o menys imminent hi haurà aquests desallotjaments, la nau de Pere IV, que ja té l'ordre de desallotjament sense data fixada, i la nau del carrer Puigcerdà, que hi ha un judici fixat per l'11 de juny. I veurem què passarà en tot això. I res més, moltes gràcies. Per contactar amb vosaltres? Per contactar amb nosaltres, bueno, aquí, a veure, podeu fer-ho a través de l'Associació de Veïns del Poble Nou, a través d'Apropem-nos i de gent que estem aquí, vull dir que no hi ha cap problema, aquí hi ha la Carlota, hi ha molta gent que hi estem treballant amb el tema i fàcilment podreu contactar amb nosaltres. T'ho dic, també. I per contactar, que també és la gràcia, amb la coordinadora de cooperatives, es pot fer a través de les 4 cooperatives del barri en aquests moments, tothom que vulgui o anar a Sidònia, o per Google, o a Sidònia, o a Estèvia, o a la Unió, o a Maspilus, i arribaria també ràpidament a la coordinadora de cooperatives. També. Seguim, no? Sí. Bueno, la tercera proposta d'aquesta tarda també ve de la comissió de consum de l'Assemblea i és l'objecció fiscal, que ara justament estem fent la renda, doncs ànims a tots a fer objecció fiscal al deute i a la despesa militar. I ens ho explica la Laia. Molt bé. Doncs aquest any hem engegat la campanya de l'objecció fiscal per la despesa militar i per el deute bancari aquest mes de maig. S'ha de dir que els anys anteriors s'havia fet per l'objecció fiscal de la despesa militar i aquest any hem afegit la del deute bancari i l'anomenem No devem, no paguem, perquè creiem que el govern paga part dels nostres impostos per pagar el deute privat que prové dels bancs. Aleshores, en aquesta campanya nosaltres expliquem quina és la metodologia per fer l'objecció. Ho fem a la Flor de Maig cada dimarts fins al 25 de juny
per si hi ha cap dubte. Per tant, ens podreu trobar a la Flor de Maig, cada dimarts de 7:30 a 8:30. I aleshores expliquem que el que no volem és bueno, desviem una part dels impostos del impost sobre la renda i ho desviem a tres projectes, hem decidit aquest any, bueno, a tres projectes socials del barri. Un d'ells és el que acaba d'explicar, la xarxa de suport als assentaments, l'altre és el de la cooperativa de suport mutu Recuperem, que us explicaran després, i l'altre és el de l'espai de salut alternatiu de la Teixidora. Bé, en tot procés de, diguem-ne, de llibertat, de busca de llibertat i pacífica, definim cinc fases. Una primera fase podria ser el diàleg. Intentem dialogar amb l'altra part. En el cas nostre, el tema de Catalunya, considerem que ja s'ha fet aquesta part. Estatut d'autonomia, pacte fiscal. Ja vam veure quin és el resultat. Quan s'ha superat aquesta, o no s'ha superat aquesta part, ve la denúncia, que seria la segona fase. La denúncia pot ser perfectament 10 de juliol, 11 de setembre. Vàrem denunciar. Res a fer. La tercera fase és no acceptació. Aquesta fase vindria donada, vindria determinada per les consultes populars que es van fer als barris i als pobles de Catalunya i el que és la insubmissió fiscal o la sobirania fiscal. Després faré una mica el matís, no? Fase important, i és la que nosaltres intentem promocionar perquè pensem que és molt important de cara a poder assolir la quarta fase, que seria desobediència. Seria en aquell moment en què els impostos queden recaptats per la Generalitat i la Generalitat fa un tancament de caixes. És evident que no podem tancar la caixa si no la tenim plena, o sigui, si no superem la tercera fase. I l'última fase, molt important, que jo penso que connecto una mica amb el llibre també, és donar sortida a la gran il·lusió de crear un estat nou amb una Constitució nova. Una oportunitat fantàstica que es pot esdevenir si som capaços. Pensem que el tema fiscal és prou important, diríem que és una de les estructures d'estat que la Generalitat intenta fer, no veiem massa bé la velocitat, no sabem quina és, però sí que és important estimular-la i nosaltres ho podem fer des de baix, exercint la sobirania fiscal. De fet, no és gens complicat, és un procés que jo ara porto aquí, he portat uns quants díptics, us els deixaré aquí fora perquè ho veieu, no us els explico perquè seria realment llarg, llarg, no complicat, però llarg, no? I us deixaré els tips aquí, us diré una web fàcil que podeu recordar, que podeu entrar per veure com es fa aquest procediment, que és sf.assemblea.cat, entreu aquí i trobareu tota la informació que en aquests moments no tingueu. Hi ha tres punts també que vull remarcar molt importants aquí, perquè en aquests moments, si Catalunya no pot demanar diners als mercats internacionals, precisament és perquè no pot recaptar els seus impostos. Si poguéssim recaptar els impostos, podríem anar als mercats internacionals a emetre deute i ens comprarien la deute. Un altre tema molt important és que Catalunya no sap encara exactament quin és el nominal del que es recapta. Perquè amb les transferències del 50% de la renda o de l'IVA et diuen tanto. No? I dius, bueno, i el nominal quin és? Ens n'hem de fiar? I després seria molt important que la Generalitat tingués la informació fiscal de tota la gent, de tots els ciutadans que exerceixen aquest dret. Per tant, estimular-vos a que ho penseu, penseu, i aquí tindreu els díptics per fer el procediment, i en qualsevol cas, si teniu algun dubte o alguna qüestió, la web o inclús trucar, a la web hi ha telèfons, hi ha informació, doncs per mi suficient. I res més, això és el que volia dir. Hola, bona tarda. Soy... de la Comisión del Or, indignada aquí del Poblenou, y llevamos en el huerto un año y medio, y salió de la Asamblea Social de aquí del barrio, y bueno, pues nos organizamos a través de la Asamblea y de la autogestión. Llevamos, pues somos como unas 20 personas los que estamos aquí en el huerto,
desde que estamos allí en el huerto, la práctica que llevamos allí nos ha cambiado un montón la vida, desde acercarnos a lo que es la tierra, el trabajo que hemos hecho en ella, que hemos tenido que hacer una limpieza grande del solar que estaba lleno de porquería y tal. Ahora está estupendo, o sea que el hecho de oler, de saborear el producto que da la tierra y tal, pues es una cosa que, bueno, es una experiencia muy, muy grande, ¿no? Y no solamente esto, sino que también difundimos la cuestión cultural, por ejemplo, hacemos actividades culturales como pueden ser recital poético, documentales, en verano hemos hecho unos cuantos, seguiremos con todo este tipo de actividades y luego después la producción que hace el huerto también en la parte colectiva, hay una parte que es de más o menos de individuales y tal, aunque siempre hay varias personas que lo cuidan, los bancales, pero hay una parte colectiva que colaboramos todo y bueno, pues producimos algo que hacemos una comida especial como puede ser la calzotada que recientemente hemos hecho. Y otras veces hemos hecho algo de aquí de la tierra, como en la sardinada y tal. Y bueno, pues intentamos de ser solidarios, apoyarnos. Y además, pues ahí salió también del huerto 1, salió el huerto 2. Difundí un poco la idea de ocupación de solares vacíos, que aquí en el barrio hay como una veintena de ellos, y que pueden ser de un sitio que está muerto, se le da vida a través de la forma de cultivar y de conocer la tierra, ¿no? Y bueno, pues la experiencia es estupenda. Así que os invitamos para cuando paséis por allí, es abierto. Y bueno, pues nada, eso es todo. Bé, una altra experiència ens l'explicarà Jordà sobre la cooperativa Recuperem. Doncs la idea de Recuperem és molt simple en el fons. És quan algú vol iniciar un projecte, sigui de quin sigui la seva naturalesa, es troba que sola doncs es troba moltes dificultats, no?, per tirar endavant, sobretot a l'inici. Doncs la idea es tracta de que si juntes ens unim, el procés de tirar endavant aquests projectes es simplifica molt i és el tema del suport mutu i de la cooperació. Aleshores, Recuperem vol ser aquest espai de trobada de gent que per molts motius no tenen accés al mercat laboral o no tenen accés o és molt difícil tenir-ne perquè si tens molta experiència és perquè tens molta experiència, si ets molt jove perquè tens poca experiència, si estàs massa qualificat estàs massa qualificat, si, no? Doncs per gent que ara mateix no té un treball, doncs ens unim per intentar fer realitat aquests projectes, idees i tirar-los endavant de forma col·lectiva perquè així és molt més fàcil. Cooperem en el que seria la difusió d'aquests projectes, una cooperació també econòmica entre nosaltres, perquè al començament potser un necessita una mica de diners per tirar endavant una idea que té i no, sol no pot, però entre nosaltres sí que ens podem ajudar, el tema de la difusió, el tema de la Flor de Maig, que és un espai que dona moltes possibilitats, el tema de l'infraestructura i també el suport moral i suport mutu en aquest sentit. I bueno, Recuperem, doncs això és una cooperativa de característica assembleària, oberta, que ens reunim els dimarts a les 6 i de moment com hem començat és fent sopadors a la mateixa Flor de Maig els dimecres a la nit, a partir de les 9, amb una mica d'espectacle també, de forma gratuïta i la gent aporta al sopar doncs, el que creu. Aleshores, amb aquests diners, una part doncs, va per poder ser, perquè el projecte sigui sostenible, és a dir, que la gent pugui guanyar una miqueta per poder viure. De moment és una mica simbòlic, però a poc això pot anar creixent. I una altra petita part és per fer aquesta caixa comuna, per ajudar a gent que té idees de tirar projectes, doncs, poder-los ajudar a tirar-los endavant, com amb les coses que he dit abans. I llavors ja hi ha tot un seguit d'idees que estan ja coent-se i que d'aquí poc ja sortiran, com pot ser el de fer melmelades ecològiques per vendre-les a les cooperatives de consum del barri, o el tema d'un grup de gent que domina el tema de la fusta, de fer arranjaments de mobles vells per reutilitzar-los i coses així, i altres idees que a poc aniran sortint. Doncs crec que això és tot.
Molt bé, doncs l'altre projecte que us presentarem ara és el que ens explicarà la Laia i és el que han anomenat la Flor de Drap. Hola. Bueno, gràcies per deixar-nos també aquest espai per explicar el projecte, perquè la veritat és que sí que hem fet com una petita inauguració, però ens feia com molta por també vendre una mica de fum, no? De vegades, perquè quan fas projectes d'aquests tens la sensació que no és prou per presentar-lo o que és massa petitó. Llavors nosaltres vam començar, érem un grup de noies com molt interessades en temes d'aquests de costura i de saber fer coses així una mica nosaltres, i també una mica mogudes sobretot per d'altres botigues, a lo millor que hi havia de botigues gratis de roba o de botigues d'aquestes de segona mà, i també per la campanya aquesta, no sé si coneixeu la campanya aquesta de setembre de roba neta, vam voler fer un projecte que fos una alternativa una mica petitona a tot aquest consum desmesurat de roba que ja està havent en aquests últims temps, fabricada molts cops en condicions molt injustes i d'explotació moltes vegades. Llavors, dintre d'aquest projecte, ens hem apropiat, entre cometes, d'un espai a la Flor de Maig, i és un espai on hi hem ubicat dos màquines de cosir, i hi ha taules per fer tot lo que, tots els projectes que li sorgeixin a la gent que tingui ganes de fer allà, però a part també portem una botiga de roba gratis, llavors la gent pot venir i deixar roba que no fa servir i agafar-la també sense cap tipus de cost. Intentem mantenir-la en bones condicions, fent canvis d'armari i tal, i la roba que no surt, treure-la, perquè també entenem que una botiga gratis d'aquestes característiques, si no està una mica actualitzada, doncs perd una mica la gràcia, no? A part d'això, el que fem és també donar suport a fer arranjaments. Ens reunim els dimecres, llavors si algú, jo què sé, té la necessitat d'escurçar-se uns pantalons o de cosir-se qualsevol cosa que s'ha espatllat, estem allà i podem donar suport a fer aquests arranjaments. A part d'això, també volíem començar a fer projectes del do-it-yourself, no? Que s'ha posat tant de moda, doncs de fer-nos les coses nosaltres mateixes, que moltes vegades són molt senzilles i sobretot amb roba es pot reciclar molt la roba, no fa falta anar-la comprant o anar sempre adquirint nous productes, sinó que amb la que ja tenim podem anar-la transformant i reconvertir-la i sentir-nos com que estem més modernes, no? De vegades. A part de tot això, també volíem promocionar tot el tema de la sensibilització d'aquest consum de roba que estem vivint ara mateix, que no té cap tipus de lògica, no? Moltes vegades, de nova temporada, nova roba, i al final la roba et dura 3 mesos i n'has de comprar més, mentre hi ha una gent que l'està fabricant amb unes condicions d'esclavatge total, i qui està guanyant al final són sempre les grans empreses, que són 4 tios, a més, superimportants, que s'estan emportant tota la pasta. A part d'això, estem començant també a fer un petit projecte que ens ha sorgit així com del no-res, no? Però estem com molt il·lusionades perquè tenim un petit projecte d'autoocupació, llavors les dones que estan aturades i que saben cosir, perquè també hem de dir que la major part de nosaltres som dones, llavors els hi ha sorgit ara un encàrrec, per exemple, de fer un petit uniforme, no?, per una escola, llavors aquí pues, la gent que estigui desocupada s'hi està posant amb aquest tema i els diners es repartiran entre elles, llavors també a la llarga s'obriria aquest espai també una mica d'autoocupació. Però en principi nosaltres hi som els dimecres, el que està així més actiu és la botiga de roba gratuïta, anirem programant tallers i els anirem traient per tal de que són tallers oberts i totalment gratuïts i es pot apuntar qui sigui, i a part d'això els dimecres estem allà, si no sabeu fer servir alguna màquina de cosir o alguna cosa, us podem ajudar en això. I res més. Molt bé, ara l'Àngels ens parlarà d'un altre projecte, que és el projecte Apropem-nos. Hola, bona tarda. Del projecte Apropem-nos ja ha fet 5 cèntims el Manel abans de com es va originar, però ja faré una explicació una mica més de tots els temes que han anat tocant, no? Llavors, Apropem-nos és un projecte, com ha dit el company, que va néixer l'any 2001 per iniciativa dels veïns i veïnes del barri i tècnics dels serveis personals del districte de Sant Martí. Amb els anys ha anat sumant persones, entitats i col·lectius en un procés sempre obert a noves incorporacions i ha anat treballant d'acord amb els seus objectius principals, que inicialment eren aquests:
conèixer la realitat convivencial del Poble Nou entre ciutadans i ciutadanes de diverses procedències geogràfiques i culturals, ajudant el nouvingut a integrar-se al barri. Apropar les diverses cultures que conflueixen en el barri, creant canals de comunicació per tal de fomentar el respecte, la solidaritat i les relacions mútues. Propiciar el diàleg i la participació, contribuint així a prevenir l'aparició de conflictes i o dinàmiques d'exclusió social. El projecte es realitza amb voluntaris, veïns i veïnes del Poble Nou, de tots els grups d'edat i de qualsevol procedència, implicant també els serveis públics que treballen a la zona, sempre que es deixen. Això és un altre. Apropem-nos és també una xarxa flexible que relaciona entitats, equipaments, serveis, col·lectius i persones, fent circular la informació sobre recursos i activitats al barri, impulsant iniciatives i canalitzant accions que permetin avançar cap a l'assoliment dels objectius esmentats. Aquestes són algunes de les accions que es porten a terme a Apropem-nos. N'hi ha els espais de debat, de reflexió i coneixement mutu, coneguts com el Tei Cafè, que es fa al centre de barri, on s'ajunta la gent, es fa una tertúlia amb els temes d'actualitat. Després n'hi ha les festes anuals d'Apropem-nos, n'hi ha les festes que són els entresons, que també és música de mestissatge, on es troba la gent del barri, immigrants i no immigrants, i on s'estableixen relacions mútues, que s'aporta des de menjar, begudes, es posa música diversa i la gent té un espai de trobada molt interessant. Tenim també els tallers de llengua, tant de català com de castellà, que es fan tant per nouvinguts com per gent del barri. N'hi ha després un punt molt interessant, que és el punt d'acollida, on es dona informació al nouvingut. Tot això ha patit ara una evolució a partir del 2012. Ens hem trobat amb la crisi, que els immigrants ja cada vegada venen menys, que les institucions que donen suport a l'entitat, vull dir, ens trobem que n'hi han hagut moltes retallades. Finalment, després d'un moment àlgid el 2011, Apropem-nos, que semblava que es tenia que tancar perquè el pressupostat i aprovat no es feia efectiu, però finalment, gràcies a l'ajut de tot el barri, entre associacions, l'assemblea, vull dir, es van fer moltes accions i es va aconseguir mantenir l'entitat viva. No? Apropem-nos és un pla de desenvolupament comunitari i, com us deia abans, doncs, d'entrada treballàvem molt amb el nouvingut, si bé també ofereix altres serveis de xarxa social entre els espais del barri que es dediquen a temes d'exclusió social, entre d'altres. Ara ens hem trobat amb la realitat que tot canvia, que la crisi fa que n'hi hagi cada cop més gent necessitada del propi barri, i llavors han ampliat el radi d'acció amb una xarxa de treball solidari del Poble Nou, que és un treball d'intermediació entre demandes i ofertes, contactant veïns i veïnes que requereixen serveis de manteniment de la llar i veïnes que es troben en una situació precària. Seria un apartat que tractaria de connectar dos sectors, uns que necessiten algú que els doni un cop de mà amb petits problemes d'electrodomèstics o de neteja de la llar, i gent que necessita treballar almenys unes hores a la setmana per poder mantenir la família. També es fa el seguiment del procés, de que la gent estigui contenta tant per l'usuari com pel que ofereix els serveis. I la difusió és focalitzada a diversos centres socials, serveis públics i entitats del barri. Després s'ha ampliat també amb un nou tema, que és la formació d'emprenedors, a través mitjançant uns tallers que es fan per proporcionar eines i formacions i formació per l'emprenedor, i fomentar l'autoocupació, així com el suport a la recerca de feina. També ens trobem amb una xarxa d'economia social i solidària per impulsar iniciatives dins del camp de l'economia social i solidària del Poble Nou, del grup motor del qual en forma part Apropem-nos. N'hi ha altres entitats, com heu pogut comprovar, que també estan sobre aquesta tasca.
Aquestes entitats, junt amb Apropeu-nos, fan reunions trimestrals per posar coses en comú i veure el que es pot fer, no? Finalment, ens trobem també amb com a l'últim tema nou, la salut comunitària. I ha sigut la creació d'una taula de salut comunitària i accions derivades per tal de promoure hàbits saludables dins del barri i prevenció de malalties entre diversos col·lectius i sectors de la població. Participant als centres de salut del Poble Nou, l'Associació de Veïns del Poble Nou, l'Assemblea Social, entre d'altres. I això serien 5 cèntims per parlar de lo que és Apropem-nos i espero... Apropem-nos és veritat, teniu el punt d'acollida que està al costat a la Rambla del Poble Nou, al costat de l'Associació de Veïns, allà és on es dona informació tant a nivell laboral com de papers i tal, i després el que és l'entitat Apropem-nos en si, que es troba a Can Felip a la segona planta, i estan diàriament matins i tardes. D'acord? Gràcies. Hola, bona tarda. Bueno, la plataforma d'educació ja fa anys que existeix, de fet ve de lo que era l'antiga plataforma per l'ensenyament de públic del Poble Nou, però arrel de les últimes polítiques i el context actual, es van afegir l'Assemblea Social del Barri, l'Associació de Veïns i Veïnes del Barri, i en l'actualitat participen la majoria de les escoles amb les seves AMPAs o AFAs, els mestres i els representants de la Comissió d'Educació de l'Associació de l'Assemblea Social. Ens organitzem realitzant reunions periòdiques, normalment vam començar de forma mensual o bimensual per parlar temes tant de l'educació com del barri, i són reunions obertes a tothom, però sí que és veritat que el context social i econòmic ha fet que ara pràcticament ens hem de reunir cada 15 dies perquè sempre hi ha algun problema o algo que reclamar, no? I més si s'aproven lleis com la LOMCE, que ens porten 30 anys enrere i vulnera molts dels nostres drets com a ciutadans o ciutadanes de Catalunya, no? Així com a resum, hem fet diferents activitats, fem batucades reivindicatives, rues, manifestacions per aquí pel barri per poder anar amb els nens i les famílies. Hem fet una pancarta una mica per totes les escoles perquè sigui una cosa unificada, que tothom ho identifiqui. També fem parades a les festes de maig o a les festes de major d'informació sobre el que fa la plataforma, tancades a les escoles, xerrades... defensem una educació pública de qualitat dinamitzant totes aquestes activitats perquè per una mica no mostrar el nostre descontent contra les retallades que estem patint. Aquest curs en concret vam iniciar una mica la nostra tasca, era reivindicar les obres de millora de l'escola Marbella, que fa temps que estan pendents i no hi havia manera, i també el tema dels instituts, que com no sé si ho sabeu, però el problema d'aquest barri en els propers anys serà la manca de places de secundària. I és una mica el que estem treballant, o vam demanar reunió amb el Consorci, amb l'Ajuntament, amb diferents regidors d'educació, de diferents partits polítics, i una mica estem en aquesta línia. Tot i que de moment l'únic que s'ha garantit és que tindrem barracots. I per això estem continuant, no? Aleshores, jo soc mare, no? Com la meva implicació dintre la plataforma, soc mare, no soc mestra, i clar, ens trobem les famílies que moltes vegades ens costa molt, no?, mobilitzar la gent quan que et responen que amb tot això no s'aconsegueix res, que les manifestacions o les reivindicacions no serveixen, no? No cal dir que la història està plena de moviments i d'accions que han servit per canviar el món, no? Però a més, nosaltres pensem com integrants de la plataforma que hem de fer arribar la gent del barri, els nostres veïns, els nostres fills i filles, sobretot, la importància de ser coherents, de defensar amb el diàleg el que pensem i la corresponsabilitat i la participació que com a ciutadans podem aportar per construir un món millor. Potser m'equivoco i la gent té raó i amb tot això no canviarem el món, però de ben segur que haurem aconseguit que els nostres fills i filles siguin uns ciutadans més conscienciats, amb pensament crític i amb capacitat de transformar, de defensar el que pensen i d'establir ponts de diàleg. El conformisme no ens porta enlloc. De fet, si els nostres avantpassats s'haguessin conformat, potser encara estaríem a l'edat de pedra. Dir-vos que
ens trobem al Casal de Barri o bé a la Flor de Maig, normalment els dijous, i que tenim un Facebook, una pàgina, que bueno, si voleu tenir més informació. Bé, i l'últim projecte que presentem, que no vol dir que sigui l'últim projecte del barri, perquè això era una mostra, però com veieu, vull dir, barri, doncs, no ens avorrim, o sigui que podem, que tothom que vulgui participar en algun projecte, per descomptat n'hi ha per tots els gustos, i si no en pot crear un de nou, vull dir, no hi ha problema. Doncs el proper projecte el presentarà la Marta, que és l'espai de salut de la Teixidora. Bueno, buenas noches, me llamo Marta y soy parte del proyecto de autogestión de la salud de La Teixidora. La Teixidora es un espacio de creación de proyectos de autogestión ya de hace mucho tiempo en el barrio y que actualmente tiene un camino más centrado en el tema del feminismo y la autogestión de la salud, y se generan diversos proyectos tanto para ofrecer servicios como para capacitar a gente, proyectos de autoempleo también, en diferentes ámbitos, pero que haya esta línea un poco sobre el tema de feminismo y autogestión de la salud. Y el proyecto nuestro ya tiene unos 3 años que se empezó a dar forma y en el que empezamos a trabajar diferentes aspectos, y actualmente es cuando hemos empezado ya a darle más empuje. Y un poco el objetivo es que, a pesar de que tratamos de ser parte activa de las movilizaciones en contra de los recortes en la sanidad y en el reclamo de una sanidad universal de calidad, también tenemos una parte crítica con la forma en que se ha llevado tradicionalmente el sistema sanitario, ¿no? Y que es en el que la gente es una parte pasiva en su proceso de curación. Queremos que sea como un elemento activo. Nosotros lo que ofrecemos es que la persona que llega a nuestro espacio de autogestión de la salud sea una persona activa en este proceso de curación, por eso llamamos autogestión, ¿no? Y entonces el proyecto está dividido más o menos en 3 líneas. La primera línea, que sería la clínica, tenemos un pequeño espacio habilitado en el cual se ofrecen diferentes terapias, hay diferentes terapeutas, que ofrecen sus servicios a través de intercambio. El intercambio puede ser con el espacio de la Teixidora, que es el centro social y que es una casa bastante antigua que siempre requiere reparaciones. Entonces se acepta el trabajo, ya sea para casos concretos o para jornadas de trabajo en el espacio. También puede ser un intercambio directo con la terapeuta. Y, por último, existe la posibilidad también de hacer un intercambio económico, que también es un proyecto de autoempleo en el espacio de salud, entonces también se puede negociar de esta manera. Otra de las áreas en las que trabajamos es en la de creación de herramientas de autogestión de la salud, en la preparación, en seguir formándonos. Que, bueno, esta es una de las líneas que agradecemos mucho a la gente de Objeción Fiscal de pensar en nosotras, porque sí que queremos seguir dando estas herramientas de autogestión, ofrecer más talleres, ofrecer cursos, ofrecer espacios de debate sobre diferentes temas que atañen a la salud de la gente del barrio. Y otro pequeño proyecto que salió bastante paralelo al de Recuperem de los senadores, es que nosotros también tenemos un pequeño grupo que trabaja con comedores veganos y terapéuticos que se hacen una vez a la semana, ya sea domingo o viernes, y que también es un pequeño proyecto de autoempleo. Entonces trabajamos de esta manera, entre un poco autoempleo, un poco de intercambio, intentando reforzar de alguna manera conocimientos para que todos podamos mejorar la salud de diferentes formas. También estamos intentando que haya más terapeutas y que si hay alguna persona que viene de una forma que no sabe realmente qué es lo que necesita, poder hacer un acompañamiento y poder indicarle tal vez cuál es la terapia que le puede ir mejor, ¿no? Y poder ir probando diferentes cosas. De momento hay osteopatía, hay flores de Bach, hay reflexología podal, hay diferentes tipos de masaje y prácticas curativas, hay dietética y nutrición. Bueno, que es, íbamos creciendo, entonces eso es interesante, además de otras actividades y talleres que hacemos.
Y para contactar con nosotros lo que hacemos es que tenemos un correo electrónico que es texidorasalud@gmail.com y una página de Facebook, que bueno, tenemos una página también de la Texidora, pero que no está muy actualizada. Hay una página de Facebook que se llama Texidora Salud, donde vamos anunciando las actividades, los debates y todo lo que vamos haciendo. Intentamos también hacer red con otros proyectos de autogestión de la salud, como son los de la Área Social, la SIC, o en otros barrios que también hay diferentes grupos que están haciendo red para crear espacios alternativos de curación, ¿no? O de ofrecer alternativas a la curación tradicional que mucha gente no se siente satisfecha, ¿no? I jo crec que ara, doncs, com deia la Carlota, no? Crec que ara mateix aquí s'està actualitzant, s'està fent un acte d'empoderament, perquè crec que sovint és la dificultat que tenim per connectar-nos i la dificultat que tenim per comunicar aquestes idees que no tenen cap espai en els mitjans de comunicació que tots doncs estem acostumats, ens fa pensar, ens fa sentir que estem sols fent les coses o que només tenim el col·lectiu que forma part d'una xarxa concreta quan hi ha milers de sinergies que es produeixen constantment però que són difícils de veure. Tothom té molt clar doncs que hi ha unes quantes marques de no sé què, però no, doncs que hi ha una sèrie d'activitats al barri que van en exactament la mateixa direcció i no ho tenim clar justament perquè ens ho posen difícil, perquè les coses han de ser fàcils, perquè no cada dia, i fàcils vol dir tenir aquests espais de comunicació que si aquesta presentació ho ha permès, doncs encantat de la vida. També des del punt de vista del llibre hi ha un element d'empoderament que us voldria doncs, també doncs, convidar a fer. Aquest llibre jo crec que pot tenir una part activa que és la de la reflexió, és a dir, llegir el llibre implica una reflexió personal, però quan escrivíem aquest llibre també pensàvem en la possibilitat d'utilitzar-lo com una eina per compartir aquesta reflexió. Què vol dir compartir aquesta reflexió? Doncs senzillament comentar-li a la parella, a l'escola, en el treball, algunes d'aquestes coses. Al final del llibre, si li doneu un cop d'ull i teniu ocasió, doncs veureu, per exemple, que hi ha una mena d'enquesta sobre d'aquestes propostes, quines et queden més a prop i quines et queden més lluny. És una excusa per començar a parlar amb algú, escolta, doncs estem d'acord amb totes aquestes propostes, aquesta em queda lluny, sí, reflexionar en veu alta, que a vegades tots anem al metro pensant, ja ho tenim clar, però reflexionar en veu alta és important.